Bona nit a tots. Us aneu a donar les dades de participació d'aquesta consulta. Han votat un total de 2.671 persones. Amb una participació del 41,01%. Aquest percentatge ha superat les eleccions de les darreres europees, que va ser d'un 35,14%. Ha superat el referèndum de la Constitució Europea, que va ser d'un 40,43%. I s'ha apropat el referèndum de l'Estatut, que va quedar amb un 48,85%. D'aquí una estona, ara començarà el vot per correu, després el recompte, us donarem les dades definitives del resultat amb 6 no's i abstencions. Gràcies. Independència! Independència! Independència!